I què vas a fer quan acabes robòtica? Menjar-me el món. Això vol dir que te n'aniràs lluny? Així de lluny. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan creant millors condicions de vida i oportunitats perquè els nostres joves vulguen i puguen quedar-se. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ondinyent patrocina este informatiu. Nova exposició de la Fundació La Caixa a la platja de Gandia. Palma de Gandia s'adereix a un projecte pilot per a recuperar aigua contaminada per a l'ús domèstic. És un vell debat, però no hi ha dubte que l'aplicació de la taxa turística per part d'ajuntaments com el de Gandia podria fixar un fons destinat a mesures de preservació, desenvolupament i promoció de les infraestructures i activitats turístiques com la conservació del patrimoni o sostenibilitat. Fins ara era una idea traçada en el buit, però avui els podem parlar de xifres concretes del que podria suposar l'aplicació de la taxa turística a Gandia. Segons la plataforma EpData, que facilita l'ús de dades públiques per a la seva divulgació, l'Ajuntament de Gandia hauria ingressat en tots els tres mesos, des de març a maig d'enguany, gairebé mig milió d'euros, si hagués aplicat esta taxa turística. Així ho ha fet públic la portaveu de Compromís Més Gandia, Alicia Izquierdo, durant el programa L'anàlisi de Telesafor. En concret, si només s'haguera recaptat un euro per persona i nit que s'hagués passat en un hotel de la platja de Gandia, les arques municipals haurien ingressat 488.000 euros i més de 700.000 euros si s'hagués demanat un euro i mig a cada turista. Al final també, quan un no ve, eh, fa ús dels serveis de la ciutat. I nosaltres ho hem defensat i ho seguirem defensant. És moment per a tornar a plantejar el fet de la taxa turística. Sols en la gent que ha vingut en els últims tres mesos a la ciutat de Gandia, haver ingressat, si ho comptem a un euro, en aquest cas per persona i per nocta, sols comptant els hotels, és a dir, lleve pisos turístics i càmpings, haver ingressat mig milió d'euros en les arques municipals. Amb el que això representa de poder revertir en inversió, en millora de neteja, zones verdes, espais públics, que és justament per al que se fa. I això també genera llocs de treball. És a dir... Li diuen Javier Nieto Paniagua, és natural de València, té una discapacitat intel·lectual, residia en un dels pisos tutelats que la Fundació Espurna té a Gandia i està desaparegut des del passat 9 de juny, és a dir, des de fa una setmana. L'associació SOS Desaparecidos va fer pública ir un cartell en el qual es faciliten les dades de Javier, té una altura d'un metre setanta centímetres, cabell negre i ulls de color marró. Pel que hem pogut saber, la Fundació Espurna va comunicar dimecres passat a la Conselleria i també als familiars que Javier no havia tornat al pis, en el qual residia des de fa poc més d'un mes. Anteriorment vivia en un altre pis tutelat a Torrent, també de la Fundació Espurna, i va ser traslladat a Gandia perquè tenia problemes d'adaptació. Com és ja habitual durant l'estiu a la platja de Gandia, i ja són 29 anys, la Fundació La Caixa instal·la la seva exposició itinerant en el moll dels Borjo, enguany protagonitzada per la música clàssica i la realitat virtual. Hoy presentamos Symphony, es una exposición itinerante. En Fundación La Caixa consideramos que la cultura es un motor de cambio y que contribuye al progreso tanto individual como social. En un momento, al menos en mi opinión, en el que la cultura y las artes son más necesarias que nunca. Proyectos como Symphony nos recuerdan el poder transformador que tienen para inspirar, educar y enriquecer nuestras vidas. L'experiència immersiva de Symfony té una durada d'uns 40 minuts. El recorregut comença amb la projecció d'una pel·lícula que presenta tres persones que, des de diferents parts del món, s'inspiren en els sons que les envolten per a interpretar peces de música clàssica. Aquesta projecció ens serveix d'introducció per a submergir-nos en la segona sala des d'on ens podem col·locar les ulleres virtuals i formar part d'una orquestra. Aquestes tres persones tan allunyades entre si al planeta conflueixen al Teatre del Liceu, a la ciutat de Barcelona, i es posen a les ordres del mestre Gustavo Dudamel, que és qui protagonitzarà amb la seva orquestra la segona de les pel·lícules. Per tant, és igual d'on vinguin. El seu aportació musical serveix el llenguatge de la música. Tota una experiència sensitiva a la que ofereix Sinfonia i en la que els turistes i ciutadania podran gaudir en el moll d'Esborja fins a finals de juliol. Un estiu més ens tornem a mostrar gratament sorpresos per la qualitat d'aquesta iniciativa pedagògica, cultural i lúdica, on el públic serà un mes d'aquesta eh, orquestra, un mes dins de la interpretació musical i de l'orquestra. La qualitat dels continguts, el seu format didàctic i interactiu i la seva experiència immersiva en realitat virtual van adquirir encara més i ja enriquir encara més l'àmplia i variada proposta cultural que la ciutat ofereix estos dies d'estiu gràcies a la programació posada en marxa des del Departament de Turisme que s'anomena Gandia a la Mar. Més enllà de captar recursos d'altres zones i traslladar-los a Palma de Gandia, la Confederació Hidrogràfica de Xúquer busca alternatives a la falta d'aigua potable en aquest municipi a través del projecte Rexus. I és que esta zona sí que té auies subterranes en magasemades que garanteixen el subministrament de la població, però es troben contaminades amb restes d'herbicides dedicats a l'agricultura. En aquest sentit, fa uns dies tenia lloc una reunió en la qual participaven agricultors, ramaders, empresaris, veïns i representants institucionals amb l'objectiu de contextualitzar, analitzar i buscar solucions al problema de contaminació de l'auia que s'ofreix Palma de Gandia. La trobada va servir per a fomentar el diàleg social per a la búsqueda de solucions conjuntes que puguen permetre millorar l'aquífer que proveeix a la població i que actualment no permet el consum humà per culpa de la contaminació de nitrats i l'elevada presència d'un producte fitosanitari herbicida conegut com terbumeton de cetil. És per això que la Confederació Hidrogràfica impulsa este programa, en el qual té molt interès en que Palma de Gandia s'integre com a projecte pilot. Paula Femenia, l'alcaldessa de Palma de Gandia, donava compte de l'estat actual de les obres per a donar servei immediat d'aigua potable al municipi a través de la xarxa de la Mancomunitat. Esperem ja este mes principi del que ve tindre ja aigua potable per a poder veure de la l'aixeta i poder cuinar també. Estem en, en els tràmits de regularitzar ja la situació perquè l'obra està acabada, el que passa que ara pues, doncs, bueno, tenen que fer les proves de, de pressió, tenen que mirar que l'aigua siga bona, s'ha de netejar, això és tu Frutas Amador patrocina els esports. El club de futbol Gandia viu la última setmana en la que el entre cometes i molt cometes inversor José Manuel Traver havia de poder posar els diners per a salvar la temporada 2023-2024 i així també poder mirar al futur des de ben pronte o almenys des d'este de mateix moment. Però tot sembla que com sempre i com ha passat des de el mes d'agost en el que es va fer aquella roda de premsa en el restaurant Casa José, doncs com sempre tot és fum, tot és una mentira, tot és una invenció de José Manuel Traver i, per tant, acompanya també la direcció del Club de Futbol Gandia amb l'Ibero Pari al capdavant. Una mentira que està en portant-se ja a diversos jugadors ben lluny, com és el cas d'un dels capitans, un dels jugadors de la casa, un dels jugadors de la comarca de la Safor. Vicent Company ha decidit dir adeu al club de futbol Gandia. La seva situació personal, amb una família, amb una dona i una filla, la seva situació professional, amb dos temporades sense cobrar. Encara li deuen diners de la temporada passada i encara li deuen molts diners de ser entrenador de la cantera i amb una situació econòmica molt complicada, evidentment Vicent Company diu adeu amb llàgrimes en els ulls al club de futbol Gandia. Segons ell, no ha sigut gens fàcil este acomiadament però s'ha sentit en l'obligació de no seguir en el conjunt blanc i blau una temporada més a pesar de ser, i això ho diguem nosaltres el millor porter de tot el grup si de tercera ref i segur que serà el fitxatge bomba d'un dels equips de la categoria, segur que serà el fitxatge bomba de l'equip al que arriba, perquè Vicent Company, sense dubte, era un dels grans pesos pesats d'aquest club de futbol gandia en tercera ref. Una autèntica llàstima que per culpa de la mala gestió i per les mentires de l'entrecometes inversor, els autèntics blanc i blaus estiguen diguent adeu al club de futbol gandia. Fruta Samador ha patrocinat els esports. Pot parecer poca cosa, però els 30 milions d'euros que hem destinat a obra social en els últims anys estan fent dels nostres pobles un lloc on els joves volen quedar-se Y el mayor se senten Se Sembla PAC, pero de un valor incalculable. Descubrís el valor incalculable de ser cliente de Kaisa und Dinient. Kaisa este informativo.